és ideal pels crios, ho passen genial, la plec és per a tots, tant per grans, mitjans com per petits. L'estem passant molt bé, l'estem disfrutant molt de les pistoles d'aigua, de la gent, de l'alegria de la plec, que ens agrada molt aquesta festa de Lleida i a celebrar-ho tots i molt guai. Sí, l'any se fa llarg esperant aquesta festa, però ja estem aquí. La plec és una cosa que te la podria explicar i si no la vius és impossible, perquè és que aquí estàs a casa i vas de penya en penya, trobes gent que no veus mai, però que te l'estimes molt, gent del dia a dia, amb un ambient diferent, més relaxat i estàs molt a gust. És molt trist el dia que s'acabi la plec perquè dius, hòstia, ara falta un any per tornar a viure això tan bonic que tenim aquí a Lleida. Des de la FECOI estem molt contents, el balanç d'aquesta 45a edició és molt positiu en diversos aspectes, tant els collistes que ens han dit que ha estat una edició molt plaentera per a ells, com per l'esforç que hem fet de millorar les atencions a visitants. Els visitants que han vingut a la plec s'ho han passat molt bé, han gaudit d'aquests espais nous que hem aconseguit, la calor ha estat un tret diferencial d'aquesta plec, que els collistes no els afecta tant, als visitants una mica més, però que hem intentat mitigar amb aquests espais més oberts, més ombrejats, i que de cara a edicions futures mirarem alguns emplaçaments per si torna a tindre un any de calor que ho puguem fer en les millors de les condicions. Són 7 hectàrees i mitja que nosaltres estem ocupant. En principi ja els espais estan ocupats al 100% i les colles estan plenes. Llavors difícilment tindrem taxes de creixement perquè l'espai no dona per a més. Per altra banda, nosaltres l'esforç és tothom que no pugui entrar com a collista en una colla, que pugui vindre, que pugui gaudir de la festa, que la festa és una festa oberta, que tots els que han vingut aquestes dues jornades anteriors a la plec han pogut gaudir, no igual o diferent de si estàs dintre d'una colla, però també és una festa que està pensada perquè el visitant també s'ho passi bé. I aquest és una mica el punt de futur. Mentre si no hi ha un canvi de recinte, que se parle de fer un canvi de recinte, nosaltres hem fet la carta als Reis i dependrà de com se faci això, estarem amatents perquè el recinte nou tingui com a mínim les mateixes condicions o millors que el que tenim ara.